tu parles molt temes de consells de carrera, no? També de presa de decisions al llarg de la carrera, de la pròpia carrera i de la vida. Algun consell per mi? Tota formació en capital humà segurament és la que donarà un major retorn, deixa't de l'SP500, del Nasdaq i d'històries i de l'interès compost. Si tu inverteixes en tu, això és el que generarà aquest interès compost, de veritat. I són les apostes que tu has de fer, has de llegir, has de formar-te, has de diferenciar-te en un mercat en competència on hi ha gent que pot tenir un perfil similar però tu fas una cosa diferent perquè intueixes que per aquí hi ha una diferenciació i aquí és el que diu Becker del capital humà, s'ha d'invertir, però quan dic invertir no estic parlant de posar-hi diners, no estic parlant de pagar per un màster, estic parlant de posar-hi temps, però has de buscar una diferenciació i que no és evident, no? Si fos fàcil jo et diria, mira, aquí està la diferenciació, però no t'ho diria, no ho compartiria. Iria jo a buscar-la i intentaria forrar-me en aquest procés. Però la diferenciació també en si està amagada. L'has d'anar trobant amb les teves apostes i qui també té més valentia i qui té més llibertat de moviments és qui té més opcions de trobar una diferenciació vàlida en un mercat on, si tu mires, la majoria de perfils avui en dia doncs, segurament tots són molt similars i amb la IA ho seran encara més. Així que aquesta formació en capital humà és la que et diferenciarà en aquest context. I sí que recomanaria a tot el món a llegir, a moure's, a viatjar, a escriure i a parlar amb tanta gent com puguin i a mirar el màxim de vídeos de YouTube que els cridin realment l'atenció. No perquè està de moda, sinó perquè es volen formar en aquest camp i els interessa. De nou, no cal perdre... Hi ha una part del temps que potser la perdrem mirant vídeos que són improductius, però assegurem-nos que l'allocation de temps, en aquest cas, l'alocació, en català no hi ha aquesta paraula, però m'agrada en anglès, que és distribuir i gestionar el temps, doncs sigui la correcta i l'estiguis aprofitant bé, estiguis formant-te, t'estiguis diferenciant tota l'estona. Jo suposo que ho he anat fent, al final tampoc te n'adones, sí que és veritat que un dia és allò que he discurs de Steve Jobs, que mires endarrere i veus que els punts s'han connectat, però hi ha un punt de salt de fe, hi ha un punt de fer una cosa que en si no tens cap garantia que funcioni. I per tant, hauríem de fer més coses que ens digui l'instint, llegir sobre temes que ens pugui interessar més, tot i que no tingui res a veure, no sé, amb la nostra formació o amb la carrera professional en la que potser estem ara mateix, o ser més pragmàtics i dir, no, quines coses tenen més, no? Que té més sortides, que té més, on guanyaré més, com ho veus? Combinar les dues. No som tampoc aquí idealistes de no podem viure de l'aire. Necessites diners i has de ser pragmàtic i has de donar un servei a algú. Necessites una base i això vol dir que passa per una carrera seriosa i busca una bona universitat. No és el mateix estudiar la carrera a una universitat que a una altra, però un cop tens aquesta base sí que animaria tot el món a... Un cop tinguis la teva base, és diferent per tothom. Jo no vull que tothom faci economia, però sí que vull que si algú li crida l'economia que caigui per aquesta... que caigui una mica com l'Alícia, no? Que perseguia aquell conill al principi i cau per la conillera, no sé si es diu així en català, però que caus pel cau del conill, no? I és com que a partir d'aquí s'obren 1000 portes i 1000 coses que tu no sabies. Hi ha una part de pragmatisme i després hi ha una part d'instint. Suposo que s'ha de combinar les dues. Jo crec que hi ha un art en combinar les dues. L'error, si es comet un error col·lectivament per part de la majoria, és un excés de pragmatisme. És un excés de calcular i d'intentar visualitzar o de fer plans sobre coses en les que no pots fer plans. També per aconseguir això, el tema de la diferenciació que comentaves abans, potser també és això, no? Bo, no sé, tu potser ets economista, però de cop t'interesses per temes completament allunyats de l'economia. Potser això en un futur et dona un valor, no? Que ara no saps percebre. Sí, ja me l'està donant, però l'aposta en si la vaig fer quan tenia 18 anys. És a dir, jo em trobo que el retorn el començo a percebre, no sé, al cap de 10 o 12 anys, però en si, quan jo tenia 18 anys, no vaig únicament a classe i fins i tot potser no era el que treia millors notes de la meva promoció, però hi ha un moment que me n'adono que la meva allocation de temps doncs, pot ser que tingui més sentit, encara que pugui semblar una bogeria, en lloc d'estudiar per l'examen, llegir-me un llibre d'una altra cosa que em ve de gust i suspendre aquell examen. Això té un cost personal, té un cost que has de pagar la matrícula de nou, té un cost que perds el temps, però
has de seguir l'instint a vegades. I si el que em crida era un llibre, doncs he de llegir aquest llibre i no d'estudiar per l'examen. Els alumnes que són massa disciplinats són els... Jo crec que són els que tindran problemes sempre que no estiguin dins una carrera acadèmica on llavors és important treure una mitja de 9 i treure molt bones notes i si pots fer el doctorat a una universitat americana. En aquest cas, clar, depèn de cadascú, però hi ha casos on automàticament em saltis l'examen perquè un 5 en el teu expedient no quedarà bé quan vagis a demanar la beca a la caixa. Però per la majoria de gent que no vol fer la carrera acadèmica, ningú et demana després l'entorn professional, ningú et demana el teu expedient acadèmic i el que volen és què saps fer i què has fet i explica'm la teva vida i la diferenciació ve perquè amb 18 anys en lloc de potser d'estudiar les 24 hores vas estudiar moltes hores però et vas guardar 4 hores per fer una cosa diferent. Un vídeo molt famós de Jerry Seinfeld, el còmic, després te l'envio, que un altre còmic li pregunta com faig per justificar el que estic fent als meus pares, als meus amics, perquè tots els meus amics estan progressant i jo estic aquí amb 30 anys que no sé, no puc pagar el lloguer i aquestes coses. I el Jerry Seinfeld, que ha tingut èxit i que té una mansió i que té la conseqüència dels diners, però els diners en si se li rebufa, pots veure que el Jerry Seinfeld intenta explicar en aquell còmic que no s'ha de preocupar per aquestes coses i que l'important és que realment ell gaudeixi del procés i que hi ha alguna cosa dins teu que o la tens o no la tens i si la tens no podràs frenar-la i si no la tens és que t'has de dedicar a una altra cosa. El Jerry Seinfeld ho explica en millors paraules, explica fins i tot una petita historieta d'un grup de músics que us deixo que mireu el vídeo perquè jo crec que serà molt més instructiu i sempre és molt... La història realment l'explica de meravella, però el que et ve a dir és que hi ha un foc dins teu que segurament no pots controlar, que no és ni una decisió. És que simplement alguna cosa et diu jo no vull aquest tipus de vida i et porta cap a un altre camí. I hi ha altra gent que dius, mira, aquesta vida no em va malament. I després hi ha gent que dius, aquesta vida no em va bé, però potser no soc prou valent per buscar-ne una altra. I fixeu-vos que sempre hi ha aquests... Els del mig segurament són els que la situació més dramàtica, no? Que potser podríem tenir una alternativa, però ens falta aquest punt de valentia en algun moment a la vida i tots ho hem viscut. I és complicat perquè jo sóc el primer que potser no m'he atrevit a fer moltes coses que m'hauria agradat fer. Ara ja és tard, però suposo que aquesta és la gràcia, no? D'anar trobant una mica quin és el teu lloc en aquest món i suposo de gaudir del procés i del camí, que no té sentit tampoc que t'agobis molt per després arribar a un lloc que en si tampoc no et donarà gran cosa, perquè la recompensa realment, sense voler aquí sonar com l'Steve Jobs en aquell discurs, és que realment en el camí tens aquesta recompensa. Què fem amb aquests que potser es plantejarien fer una cosa, però el que deies tu, per por no... Busquin la valentia i la valentia és bé de veure que al teu costat hi ha un boig que ho ha fet i això t'ajuda a dir, vale, jo no soc l'únic que hi ha aquí. Molts cops és tenir un simple referent, trobar algú que et dona com el permís, no? Trobar un llibre, trobar un amic que veus que ho ha fet o escoltar aquest podcast i que algú et digui, mira, no estàs sol, no és l'únic que ho pensa i pot haver un altre camí. I aquest camí és un camí incert i és un camí ple de perills i jo no et puc prometre que arribis i segurament agafar aquest carrer potser t'arruïna la vida. Tu ara tens una vida bastant ordenada i et poden anar mitjanament bé les coses i si et pregunto com de feliç estàs, em pots dir que estàs un 6 i mig de tranquil, de feliç, però òbviament hi ha un camí on pots estar més feliç i pot ser més satisfactori, però si l'agafes també jo no et puc garantir que acabis a un lloc miserable i que acabis molt per sota dels 6 i mig que m'havies donat abans. Aquesta incertesa fa, suposo, tot el joc, tot aquest camí més interessant. Però aquí ja depèn de cadascú, d'analitzar els riscos, de prendre les seves pròpies decisions i de jugar-se molt o poc, però de prendre la teva aposta, no? De jugar amb la teva pròpia aposta, que seria... Molts cops l'error segurament és voler jugar una aposta que no és la teva i després el que segurament el que fa que l'aposta sigui perdedora guanyis o perdis, quan tu estàs fent un moviment que no és el teu. La gent que dius, hòstia, m'agradaria fer una cosa diferent, però no veig que pugui, sempre és el que us deia abans de ser increment marginal en economia, a veure els primers passos, no? No miris el punt final, és què puc fer avui per incrementar una mica el meu grau de llibertat. I aquí ens porta l'estalvi, que us deia abans. Una cosa, no cal comprar una casa al comptat, però potser podem estalviar una miqueta, ja podem estalviar, no sé, intentar estalviar una miqueta, aquest increment de l'estalvi em donarà aquesta llibertat de moviments, i una cosa pot retroalimentar l'altra, no? I una cosa porta a l'altra, així que sempre també són aquests petits passos que, vulguis o no, són el que
segurament t'acostarà aquest objectiu ara tan desitjat, però que veus tan lluny. És complicat, perquè jo m'agrada molt el Labatut, m'he llegit els seus llibres, i un crac. I té alguna entrevista on diu alguna cosa així, que el seu viatge és un viatge ple de perills. I és un viatge on has de fer moltes coses perilloses, diu ell, i has de fer coses que estan prohibides. I és un viatge, jo crec el que deia abans, que és un viatge sense cap tipus de certesa. Tu pots trencar, pots deixar la teva feina demà i buscar una alternativa que et satisfaci més. Però potser l'alternativa és molt pitjor que el que ja tenies. Encara que el que tenies no era molt satisfactori, sempre pots anar pitjor. Això ho dic ara perquè fer la cosa, perquè la gent sigui conscient de les decisions i les conseqüències. Has de vigilar i suposo que, de nou, aquí també hi ha el model de cost d'oportunitat. Quan tens 20 anys, tu creus que les decisions que prens tenen uns costos molt alts, però és en realitat quan tenen els costos més baixos, perquè és quan tens el major marge per explorar quan tens 20 anys, perquè tens realment l'error és molt més baix, el cost de l'error és molt més baix. El que es deia abans, el cost d'oportunitat, que no és tant el que hi guanyes, sinó el que et costa. I el que et costa, quan estàs començant, doncs el salari és més baix, estàs renunciant, potser encara no tens relacions més serioses, per tant, sempre hi ha uns costos més baixos. Si em fan fora de feina, és diferent que facin fora algú que guanya 10.000 euros al mes que facin fora algú que guanya 1.000 euros. Sempre els costos, quan tu tens entre 20, 25, 30 anys, sempre solen ser els costos d'oportunitat són molt més baixos. Llavors, automàticament, per mi, és el moment d'explorar al màxim i veure si podem incorporar aquest capital humà per demà tenir aquesta diferenciació en un mercat en competència.